Hi ha poques històries que em puguin sorprendre o impactar, però les que m'explica l'àvia sempre aconsegueixen fer-ho. Sempre m'acaba parlant de la seva infància i amb això ens remuntem a un altre segle i a una altra època. Em refereixo a aquells anys que es varen viure amb tanta por, aquell temps en què els pobles es varen veure dividits, els anys que, tot i que la nostra generació ens semblen llunyans, encara perduren a la memòria dels més grans, els anys foscos de la Guerra Civil. L'àvia tindria uns 8 o 9 anys quan la guerra va esclatar i ens recorda moltes coses. El soroll dels avions que es dirigien a Barcelona, amb la intenció de bombardejar la ciutat. Les amenaces que els veïns, abans amics entre ells, s'adreçaven els uns als altres. El patiment per si el seu tiet, el seu germà i tots aquells que havien estat reclutats estarien bé, sense atrevir-se a tancar els ulls per por que uns cops forts a la porta fossin els que la despertissin a mitjanit. Els petits del poble ho anomenaven el cotxe de la por. Aquell vehicle aterrava la canalla de la vila i el nom amb el qual ells mateixos l'havien batejat era totalment merescut. Visitava les cases de nit, quan tot estava en silenci, i els seus acompanyants trucaven a la porta. No era un misteri per a ningú que si apareixia i et buscava, t'havies d'acomiadar dels teus. L'àvia no havia acabat mai d'entendre per què ho feien. Quin era el motiu que aquella gent havia d'anar casa per casa i endur-se'n els pares, les mares, germans i germanes, i que no els tornessin a veure més. I si he de dir la veritat, encara avui jo no ho entenc. De fet, ella va estar a punt de veure aquella desgràcia, i recorda aquella nit com si es tractés de la darrera. Tota la casa dormia. Fins i tot els gossos que tenien a la masia jeien sota els arbres, i aquesta tranquil·litat durà fins a mitjanit. De cop i volta, els animals van començar a bordar, alertant a la casa i al meu besavi, que de seguida es va aixecar del llit. Va baixar amb precaució i amb l'escopeta, heretada del seu pare, a la mà. Eren temps de guerra, època de fam i penúries. No hauria estat la primera vegada que algú saltava a la masia buscant alguna cosa per donar als seus fills. Però quan va ser a mitja escala, van picar a la porta. L'àvia m'explica que quan va sentir allò es va amagar sota els llençols. El seu pare va entreobrir el porticó, espantat, perquè el cotxe de la por no només aterroritzava els nens, sinó també els grans. «Tanqueu el llum de fora, Josep, no són hores de tenir-lo engegat», va escoltar de fons. Ella, igual que les seves germanes, van tornar a respirar. Coneixien aquella veu. No es tractava del cotxe de la por. Quan m'explica això, fa veure que riu, tot i que si ets una persona observadora, veuràs que no li fa gràcia i que ho recorda amb amargor, com totes les anècdotes que m'explica. Aquella desgràcia que la seva família no va experimentar mai va ser una realitat per molta gent del poble. Em diu que cada cop que passen els avions de l'exèrcit per sobre la granja, tot i que estiguin fent pràctiques, s'encongeix. La transporta de nou a la seva infantesa, quan la seva mare l'enviava a portar la llet als seus veïns i aquests avions passaven per sobre el seu cap. I si deixaven anar una bomba abans d'hora? I si queia sobre seu, o sobre casa seva? Per altra banda, patia pels coneguts que vivien a la capital, a mercè de l'equip contrari, com se l'anomena ella. Aquelles massacres van obligar-la a dir adéu a molta gent que tenia en gran estima. I ella ho va veure, de lluny, sí. Però enfilada a la vora del safareig que hi havia a la muntanya, va ser totalment conscient del mal que feia allò que a distància semblaven focs d'artifici, però que, sens dubte, no ho eren. Malgrat tot, ella no es queixa mai, i sempre em diu que la nostra família va ser afortunada. Al cap i a la fi, tothom va acabar tornant a casa sa i estalvi. Però hi ha una cosa que no es pot negar, l'ombra que li apaga la llum dels ulls cada cop que recorda el patiment viscut.